Castell el Rei. La porta dels Apòstols de la Seu Vella de Lleida i el campanar, que ara és en obres de restauració. En primer lloc, la porta de les Núvies, al fons el campanar. La porta de les Núvies és romànica, però té decoracions d'estil àrab, amb motius florals. Hauria de veure la porta dels Apòstols. El riu. Els finestrals del claustre de la Seu Vella. Ara sóc a la plaça de la Sardana.